Les Terres de l'Ebre segueixen consolidant-se com una de les destinacions preferides per Setmana Santa. Atrauen un perfil de turisme familiar que busca una oferta combinada de natura, lleure i gastronomia. A les comarques dels Ports i el Matarranya també s'espera una plena ocupació i per això l'agenda oferta un ample programa d'activitats. Tradicionals processons i actes religiosos avui dijous i demà divendres sant, però també teatre amb la segona edició de Porcinela, esport amb diferents propostes senderistes, música amb concerts i molta festa amb les orquestres de diferents pobles. Benvinguts a l'informatiu al dia Territori Sénia. És dijous 29 de març. Avui els parlem de les bones previsions que apunten pel sector del turisme aquestes Pasques, però també destaquem altres titulars importants de les nostres comarques. El nou pas de la confraria dels Natzarens de Tortosa ha estat protagonista aquesta setmana. Recentment ha canviat l'estructura que el subjecta i l'esquelet l'han dissenyat i executat alumnes de formació professional. Vilafranca ha celebrat a nit la primera de les processons de la Setmana Santa amb la pujada al Calvari. Les creus encapçalaven la comitiva que ha comptat amb la imatge de Jesús Natzaré i la de la Verge Dolorosa. La pastisseria Fresquet de Deltebre ha fet una reproducció del carrilet de la cava de xocolata que fa 2 metres de llarg. Aquesta obra es pot veure aquests dies a l'aparador de l'Obrador Ebrenc. L'Albert de la Pastora, situat a l'ermitori de Sant Domingo a Vallibona, acull una exposició fotogràfica que recull els diferents tipus d'orquídies que hi ha als Ports i al Maestrat. La mostra és obra de Lluís Ibáñez. Previsions molt optimistes per aquest cap de setmana llarg a les Terres de l'Ebre. Un any més, la Setmana Santa es dibuixa com un dels dos períodes de màxima afluència turística juntament amb l'estiu. Els allotjaments fa setmanes que tenen les reserves gairebé completes i la varietat d'opcions per fer al territori permet l'arribada d'altres visitants ocasionals, que s'hi estaran unes hores. El repte és aconseguir que els turistes vinguin en èpoques més baixes. Turisme de natura, turisme cultural, turisme gastronòmic, turisme de memòria... Les opcions que ofereixen les Terres de l'Ebre als visitants són múltiples i aquests dies arribaran al seu apogeu amb la primera gran cita del calendari. La Setmana Santa és per al territori una de les temporades més importants, juntament amb la de l'estiu. La previsió és que l'afluència de visitants torni a igualar o fins i tot supere els bons registres de l'any passat. Les Terres de l'Ebre tornaran a omplir-se de visitants aquesta Setmana Santa després d'un primer cap de setmana, el de diumenge de Rams, que va ser més moderat. S'espera que aquest pont llarg molts establiments del territori pengen el cartell de complet. El Delta de l'Ebre i la Via Verda són dos dels espais que sempre generen més atenció als visitants. Mentrestant, el sector treballa per desestacionalitzar la temporada. I és fàcil de fer, que vinguin a l'hivern, que es menja molt bé i que no hi ha mosquits, no hi ha xafago, la gent, com tenim poca gent, us atenem molt bé, la gastronomia a l'hivern és fantàstica. L'allotjament de turisme rural a les Terres de l'Ebre aplega més d'un centenar d'establiments a les 4 comarques. Molts estan situats al Delta, que aquests dies viu l'esclat de la primavera. A la desembocadura, les reserves són molt elevades. Sí que estaríem parlant d'un 98-95% d'ocupació al sector. Com és habitual, el perfil dels visitants aquests dies és de tipus familiar. Pares amb fills que busquen poder fer activitats a l'aire lliure i les procedències principalment de la resta de Catalunya i comunitats pròximes. Una de les activitats que els turistes no podran fer, però, és navegar pel riu. L'elevat cabal que baixa ha impedit que l'IDC en pogués instal·lar la senyalització. Habitualment, la navegació fluvial arrenca la temporada coincidint amb la Setmana Santa. Uns quilòmetres més amunt, un dels principals atractius és la Via Verda que recorre la Terra Alta i s'endinsa al Baix Ebre. El cicloturisme, lligat amb les possibilitats que ofereix el Parc Natural dels Ports, també assegura pràcticament el ple per aquesta Setmana Santa. Uns quilòmetres més amunt, un dels principals atractius és la Via Verda que recorre la Terra Alta i s'endinsa al Baix Ebre. El cicloturisme, lligat amb les possibilitats que ofereix el Parc Natural dels Ports, també assegura pràcticament el ple per aquesta Setmana Santa. Ocupació per sobre del 80% i el cartell de ple a partir d'aquest dijous i especialment durant el cap de setmana. Són les credencials dels allotjaments de la Terra Alta pels propers dies. Setmana Santa, Parc Natural dels Ports i, sobretot, Via Verda conjuguen a la perfecció. Un turisme familiar de proximitat que busca activitats de natura i que omplirà les places hoteleres, cases rurals, càmpings i restaurants. Sempre Setmana Santa, mes d'agost, sempre està ple. Sempre hi ha gent, molta gent. Ara la Terra Alta està, emergent i ve molta gent i repeteix la gent que ve.
Des de fa anys, la Via Verda ha esdevingut un revulsiu per la Terra Alta, una proposta que uneix turisme, cultura i esport, resseguint part del traçat de l'antic ferrocarril que unia Tortosa i el municipi saragossà, de la Puebla de Íjar. I què atrau els visitants? El paisatge és una cosa maravillosa para nosotros que venimos. Y el tiempo tiene nada que no se puede compararlo con el tiempo que tenemos en Francia. Setmana Santa és el tret de sortida de la temporada turística i també la posada a punt de les infraestructures. Precisament el Consell Comarcal de la Terra Alta ha aprofitat per pavimentar el túnel que desemboca a l'estació de Prat de Comte. Amb 749 metres, és el més llarg del recorregut de la Via Verda. S'han asfaltat 250 metres i s'ha millorat la senyalització. Aquest punt del darrer meu és el túnel número 9 de la Via Verda al seu pas per la Terra Alta. Aquest espai forma part d'un dels punts més transitats en bicicleta pels turistes que visiten aquesta comarca de la Terra Alta. Durant l'estiu rep milers i milers de visites i aquesta Setmana Santa preveu encara més bicicletes. De fet, durant aquests dies previs a les festes religioses, la Terra Alta ja supera el nombre de visitants que l'any passat en el mateix període. Per tal de millorar la seguretat a la Via Verda de la Terra Alta, el Consell Comarcal ha col·locat diverses senyals informatives de cobertura del telèfon d'emergències, el 112. Amb això vol garantir-se la cobertura de la telefonia en cas d'urgència. En total, s'han col·locat a 7 punts diferents, a la sortida del Prat de Comte en direcció al Pinell del Brai. També en diverses àrees de descans i a la sortida de l'estació d'Horta de Sant Joan en direcció a Arnes, de la mateixa manera que a la sortida del túnel d'Arnes-Lledó. Cal recordar que ara fa uns mesos també va facilitar-se l'accés directe a la Via Verda al seu pas pel Baix Ebre als vehicles d'emergències i de manteniment. Durant els darrers mesos també s'hi ha dut a terme diverses actuacions per conservar l'estat de la via. Ha afectat l'ocupació turística durant la Setmana Santa, la inestabilitat política catalana i els talls que s'han viscut en els darrers dies a les principals artèries viàries dels extrems del país i les Terres de l'Ebre com a forma de protesta contra l'empresonament dels líders independentistes. Sense entrar a valorar les conseqüències a llarg termini, el sector turístic ebrenc coincideix. Per Pasqua no hi ha hagut cancel·lacions. Les reserves enguany s'han fet amb més antelació i el perfil és l'habitual per a aquestes dates. Turisme familiar i majoritàriament català. No ha afectat perquè les reserves per Setmana Santa la gent s'espavila bastant abans, perquè se sap que Setmana Santa és un boom de sortir i llavors les reserves ja són abans. No? De fet, la nostra situació a Catalunya en aquests moments no sabem com ens afectarà. Ens pot afectar amb turisme a nivell d'Espanya, però en aquests moments el turisme a Setmana Santa és bàsicament turisme de proximitat, o sigui, turisme de la zona de Barcelona, Girona, o sigui, són catalans la majoria. L'any passat van ser més reserves d'última hora. Reserves d'última hora no n'hi ha. I nosaltres, igual que l'any passat, però ja et dic jo, les reserves estan fetes ja amb molta antelació. No ho sé, si la convulsió està afectat o no, jo no ho sé. A mi tinc les mateixes que l'any passat. I l'any passat ja va ser un any bo. No, jo trobo que no. Que, bueno, que la gent, a veure, ara estos dies surt de la monotonia, diguéssim, i la gent el que vol és sortir i canviar, i vamos, jo trobo que no. Tot i el poc fred de l'hivern i les baixes temperatures dels últims dies, les cigonyes han anat arribant a la reserva natural de Cebes a Flix. Contemplar-les i fer esport pels entorns de l'espai és una de les moltes propostes que es poden fer en un entorn idíl·lic per passar la Setmana Santa. Tot i que el fred les ha despistat, les cigonyes ja han arribat als diversos punts de la reserva natural de Cebes a Flix. Enguany també se n'ha ubicat una a la depuradora. Sí, jo crec que aquest any van una mica despistades, perquè realment, com que estem tenint... Hem tingut un hivern que no havia fet gaire fred. Ara ha vingut de cop aquestes fredolades, aquestes glopades de fred que s'han anat alternant. De totes maneres, seguint la dita popular, pues, les cigonyes han anat arribant ja per les alçades, no?, de Sant Blai. No? Durant aquesta època de l'any, la reserva es converteix en un lloc incondicional per observar els seus passos i la seva vida. Aquests dies pot observar-se com reconstrueixen els nius i també com fan la posta. Enguany ja han tornat pràcticament totes, en 4 dies ja s'han posat a reconstruir els nius i en poques setmanes ja començaran a fer les postes, per tant, estiran, pues, a punt, no?, pràcticament
en los polls de cara a quan se faigui la setzena edició ja de la Festa de les Cigonyes el 13 de maig. No? Durant l'any, la reserva rep 4.500 alumnes d'arreu de Catalunya, però en festius com la Setmana Santa o durant l'estiu també rep visites de milers de turistes d'arreu que volen descobrir la fauna i la flora, característiques de l'entorn. I clar, l'atractiu de les cigonyes, els cavalls de la Can Barga, pues, evidentment, tot això pues, fa que la visita els sigui pues, molt, bueno, molt atractiva per a aquests col·lectius. El proper 13 de maig, l'espai de la reserva acollirà la 16a edició de la Festa de les Cigonyes. Aquest dijous sant i demà divendres sant, Tortosa viurà les dues últimes processons d'aquesta Setmana Santa. En els dos casos, però, només hi sortiran natzarens de les diverses confraries i la imatge del Crist crucificat. La resta de passos ja tornen a ser al centre d'interpretació. Dimecres, un d'aquests va ser protagonista perquè recentment ha canviat l'estructura que el subjecta. L'esquelet l'han dissenyat i executat alumnes de formació professional de Tortosa. La Setmana Santa de Tortosa ha renovat el pas del Crist penitent que carrega la creu al coll fins al Calvari. El canvi, però, no el podran apreciar els fidels ni els turistes, ja que la novetat s'amaga baix de l'estructura. N'han renovat l'esquelet metàl·lic inferior per dotar el pas d'una major seguretat, alhora que han instal·lat serveis per facilitar-ne el trasllat quan surt en processó. L'antiga estructura feia necessària aquesta renovació. Era una estructura molt de pes, ja s'havien quedat obsolets els sistemes de frenada i també era poc funcional de cara a la gent que el dia de les processons ha d'espentejar portant el pas. El disseny i construcció de la nova estructura metàl·lica ha anat a càrrec dels alumnes del cicle de soldadura i caldereria de l'Institut de l'Ebre de Tortosa. Al llarg de diversos mesos han elaborat tot el procés, des de la confecció dels plànols fins a l'aixecament de l'estructura. El resultat ofereix una millora a l'obra d'art. I el que vam fer va ser dissenyar un pas més lleuger, que pogués ser manejar millor i més ben protegit. I això va fer, bueno, li vam afegir també frens hidràulics, direcció assistida, coses que anteriorment no tenien i que era un possible problema per a tindre un accident. Dimecres van presentar el resultat d'aquesta execució en una conferència al Centre d'Interpretació de la Setmana Santa al carrer Montcada, on els passos poden ser visitats durant tot l'any. Vilafranca ha celebrat en la nit d'ahir la primera de les processons de la Setmana Santa amb la pujada al Calvari. Les creus encapçalaven la comitiva que comptava amb la imatge de Jesús Natzaré i la de la Verge Dolorosa darrere de les peanyes, tancava la processó el rector de la parròquia i la Unió Musical de Vilafranca, que sota la direcció de Pau Montfort interpretava les marxes Adoración i Mater Mea. La imatge més emblemàtica de la Setmana Santa de Vilafranca, l'oració a l'hort, coneguda popularment com la de l'Olivo, es va quedar a l'església per falta de portadors. S'espera que divendres sant sí que puga veure's pels carrers de Vilafranca. Les processons continuaran divendres sant amb tots els passos que il·lustren la passió i mort de Jesucrist i diumenge de resurrecció amb la processó de l'encontre. Les Pasques arriben a la comarca dels Ports amb una ampla agenda d'activitats. Tradicionals processons i actes religiosos avui dijous i demà divendres sant, però també teatre amb la segona edició del Port Xinela, l'esport amb diferents propostes senderistes, música amb concerts i molta festa amb les orquestres a diferents pobles. A Morella, l'agenda proposa activitats per a tots els gustos i totes les edats. Comencem en els propis dies de Setmana Santa, dijous i divendres sant, que per la vesprada, el dijous a les 5 i mitja tenim missa i després a les 9 tenim processó i el divendres a les 6 i mitja hi ha missa i per la nit a les 9 la processó. El divendres per la nit, a les 11 de la nit, al Teatre Municipal tindrem la pel·lícula de La Llamada, que bueno, en els últims mesos no ha tingut, és una pel·lícula que ha tingut molta repercussió i la projectarem el divendres de nit a les 11 de la nit. Després el dissabte a les 8 i mitja SPEM ha organitzat una caminata que és Morella-Xiva-Morella i bueno, comença a les 8 i mitja des de Sant Miquel i les persones que estiguen interessades se poden inscriure a l'oficina de turisme. Després, a les 11, els membres del Gremi de la Joventut han organitzat activitats per als xiquets a l'Espai Firal, tant pel matí a les 11 com després per la vesprada. I a les 12 del matí els bombos, estabals i bombos de Morella faran un cercavila pels carrers de Morella. Per la tarda a les 7, a la sala de justícia, farem la presentació del llibre de la història de la comarca Esports, de Vicent Rollo, que ha organitzat el Centre d'Estudis dels Esports. I després, per la nit, el Gremi de la Joventut ha organitzat orquestra a l'Espai Firal.
A les portes de la Setmana Santa, tots els pobles de la comarca del Matarranya es preparen per a viure uns dies molt intensos, ja siga a nivell religiós com festiu. Bombos i cornetes estan preparats per a retronar amb força les processons de diferents municipis. A banda dels actes religiosos, a l'agenda matarranyenca també destaca la Fira d'Antiguitats de la Fresneda i la Fira de la Birra de Vall de Roures. A la capital del Matarranya, el dia fort pel que fa a les processons serà el divendres, amb un dels actes més destacats, la Rompida de l'Hora, que tindrà lloc a les 12 del migdia a la plaça d'Espanya, on es congregaran tambors i bombos per fer-los sonar tots alhora. A la tarda, la processó del Sant Enterrament, que cada any atreu més veïns i visitants. La Fresneda, Calaceit, Vall del Tormo, Fórnols o Massalió són altres pobles de la comarca que també destaquen per les seues processons. Però la Setmana Santa al Matarranya no només ofereix actes tradicionals. Durant la jornada del dissabte, el pavelló de Vall de Roures acollirà la 5a Fira de la Birra, amb una gran varietat de cerveses artesanals que els visitants podran degustar acompanyades de tapes i la música de la bandarra Street Orchestra. La Fira d'Antiguitats de la Fresneda és una data fixa ja en el calendari d'estos dies. Enguany celebren l'edició número 20 i s'ha convertit en un referent per als col·leccionistes i amants de les antiguitats. La fira s'inaugurarà dissabte i diumenge comptaran també amb una mostra d'arts tradicionals. Després del pont Lo Passador i d'una musclera del Delta, enguany la pastisseria Fresquet de Deltebre ha tornat a la càrrega. En aquest cas han construït una reproducció del carrilet de la cava de xocolata que fa 2 metres de llarg. Aquesta obra es pot veure aquests dies a l'aparador de l'Obrador Brenc, que celebra d'aquesta manera tan original la Pasqua i la Setmana Santa. Nosaltres fa 3 anys vam començar a plantejar de fer una mona gran en Pasqua, a més de les mones que fem així individuals, i vam començar pensant en algo simbòlic que va ser el passador, no? Que va ser una inauguració molt important aquí al nostre poble, que va unir Sant Jaume i Deltebre, i llavors va ser molt representatiu i vam fer una peça de 2,20 m, tota de xocolata, i era el pont que va unir les dues poblacions. Després, l'any passat, el que vam fer va ser una musclera, que també és molt representatiu d'aquí al nostre delta, i com que Maia, la nostra àvia, sempre ha estat aquí al negoci, li vam dedicar a ella, que ara té 92 anys i sempre és qui ha tirat el negoci avant, i aquest any, a més de les mones que tenim per aquí, el que han fet és el carrilet, perquè fa 50 anys que va deixar de funcionar i clar, la gent aquí anava tortosa en el carrilet i la gent se'n recorda molt, que és una història que encara està viva al nostre poble. A la Ribera d'Ebre, el ple del Consell Comarcal va aprovar les bases per la concessió dels ajuts pel transport i menjador escolar per un valor de gairebé 1 milió d'euros. Se'n beneficiaran un total de 89 alumnes que ja han demanat la subvenció, però les famílies que vulguen encara tenen temps de sol·licitar-la fins al 15 de maig. En total seran 989.128 euros els que es destinaran enguany a la partida d'ajuts pel transport i el menjador escolar a la Ribera d'Ebre. El ple del Consell Comarcal va aprovar en l'última sessió les bases que han de regular la concessió d'aquestes ajudes dirigides a les famílies d'alumnes escolaritzats a la comarca. Que mentrestant ni que estem tots molt afectats, no? Tots els representants públics, estem com la ciutadania en general, no? Però la vida continua i hem d'anar fent la feina i pues, bueno, ara tocava aprovar els terminis per a presentar les sol·licituds de beques per transport i menjador i també han sortit doncs, les llistes del curs passat de les persones beneficiàries d'aquests ajuts. La veritat és que és una quantia força important, se'n va al 1 milió d'euros i pues, que recau aquí en benefici dels nostres nens i nenes de la comarca. De moment, 89 alumnes ja han demanat l'ajut al menjador escolar. Els beneficiaris del menjador del curs 2017-2018 estan dividits en 2 tipus de beques, les del 50% i les del 100% del cost, dels quals reben la primera subvenció un total de 50 i els restants seran beneficiaris de la segona. En aquest sentit, encara hi són a temps a demanar-ho les famílies fins al 25 de maig. Pel que fa al transport escolar, la sol·licitud pot fer-se fins al 15 de maig. A la Ribera d'Ebre hi ha un total de 430 alumnes que utilitzen el transport per desplaçar-se fins als centres educatius. El món del vi de la Terra Alta també parla amb veu de dona. Així ho van demostrar un grup de 10 celleristes i elaboradores el passat dissabte a Gandesa, explicant les seues experiències de treball i esforç. L'Associació de Dones Empresàries de les Terres de l'Ebre, ADEDE, va organitzar la jornada Terra, Dones i Vi per donar-les visibilitat i, com no podia ser d'altra manera, tastar els seus vins.
El paper de la dona en la viticultura, com en tants altres sectors, ha passat sempre desapercebut, malgrat ser un puntal dins dels cellers. Actualment, les dones assumeixen rols directius i es posen al capdavant de molts cellers de la Terra Alta. L'Associació de Dones Empresàries de les Terres de l'Ebre, ADEDE, va convidar a 10 dones viticultores a explicar les seves experiències i a recordar també d'on venen. Totes les dones avui aquí hem parlat de les seues mares, les seues tietes, les seues iaies, les filles, és a dir, han posat molt en valor lo que és aquestes feines i també posar en valor tot aquest imaginari que normalment no surt als mitjans, no? De la mare que treballava fora o que treballava dins a casa, evidentment en una feina no reconeguda, però que era gràcies a ella que totes les feines d'un celler, per exemple, es podien dur a terme, totes les dones que treballaven al camp. El paper de la dona a la societat ha estat invisualitzat i, per tant, és demostrar que les dones poden, en aquest cas, administrar, portar a terme el funcionament d'un celler i fer algo tan... Bueno, que mostra tanta emoció i tanta sensibilitat com és elaborar un producte que surt de la terra, que és el vi. La jornada Terra, Dones i Vi, que es va celebrar a Gandesa, va seure a la taula de debat a les 10 dones empresàries, que més tard van oferir els seus vins al públic. També es va presentar el llibre Reines de Copes, de Zoltán Nagy, que relata 50 històries de dones en el món del vi. El programa commemoratiu del Dia Internacional de la Dona a Benicarló conclourà el proper diumenge 15 d'abril amb la Volta a Peu per la Igualtat, un circuit de 5 quilòmetres amb sortida i arribada a la plaça de la Constitució, en el qual podran participar persones de totes les edats. Entre les novetats d'enguany està el canvi de nom d'aquesta iniciativa que es realitza en la ciutat per 5è any consecutiu. Ara parlem enguany de la Volta a Peu per la Igualtat, en substitució de la Volta a Peu per la Dona. Ha sigut una mica una demanda ciutadana que ens va arribar i que han volgut assumir perquè creiem que efectivament, si estem parlant d'igualtat, si estem parlant de participació en suport de la igualtat, necessitem la implicació de tota la societat, de les dones i dels homes. Escudero també va anunciar que la Volta no formarà part del circuit de curses populars de la ciutat, raó per la qual no tindrà caràcter competitiu. Per què? Han vist que el circuit de curses ha pres ja un prestigi i un reconeixement a nivell professional, parlant en termes esportius, i per això han cregut que era un bon moment, ja que aquesta cursa tenia una miqueta unes característiques diferents a les del circuit de curses, han cregut que era un bon moment de reforçar una mica la vessant reivindicativa i social de l'activitat. Per tant, mantenim el que és la cita esportiva i reivindicativa, però canviem aquesta part de competició per convivència. El que es tracta és pues, de sortir al carrer, de xerrar, de comentar, de trobar gent que fa temps que no has trobat i de passar una bona estona. Les inscripcions ja estan obertes i s'han de realitzar online al web hjcronos.es a un preu solidari de 3 euros per als participants majors de 12 anys. Amb això que volem, pues, incentivar la participació de famílies completes, que els xiques no es queden a casa, que vinguin i que comencen a ser partícips d'aquest tipus d'activitats, que comencen a sortir al carrer també i comencen a veure les reivindicacions que motiven aquest tipus d'activitats i que porten darrere. Per a tots els que s'inscriguen abans de l'11 d'abril, l'organització garanteix el regal de la samarreta de la Volta que serà lliurada el dissabte 14 d'abril a la seu de la Càmera Agrària de 10 a 1 i de 5 a 8 de la vesprada. Les sales gòtiques de l'Ajuntament de Morella acullen l'exposició Col·lecció de Cartografia Històrica de la Corona d'Aragó des del segle XVI fins al segle XVIII de la Universitat Jaume I. La mostra es podrà visitar fins al dia 6 de maig i compta amb 39 mapes originals escollits d'entre els més de 200 que s'han recopilat durant 20 anys. Els originals són mapes força difícils d'aconseguir, no tant pel valor econòmic que tenen, sinó per la disponibilitat de trobar aquests exemplars en venda. De fet, la majoria s'han pogut aconseguir per internet. Aquests documents cartogràfics mostren principalment segments de la Corona d'Aragó i l'evolució de les diferents tècniques de cartografia emprades al llarg dels segles. D'aquests mapes es pot extraure molta informació. Pues podem treure estas conseqüències polítiques i tot si volem, perquè tots aquests mapes que veiem ací en esta exposició, especialment els de la primera sala i part dels de la segona, se van fer en una època en la que avui en dia tot això sona una miqueta estrany, però és així, una època en la que l'antic regne de València, que és com el denominàvem,
era un territori lliure que decidia per si mateix qualsevol aspecte de la vida i la política sense tindre que dependir absolutament de ningú més que d'ell mateix. La mateixa cosa passava a Catalunya, la mateixa cosa passava a Aragó i la mateixa cosa passava a les Illes Balears. Tots aquells veïns de la comarca dels Ports o visitants que estiguen per la zona i tinguin interès a conèixer les diferents espècies d'orquídies que es poden trobar als ports, tenen una cita a Vallibona. L'alberg de la Pastora, situat a l'ermitori de Sant Domingo a Vallibona, acull una exposició fotogràfica que recull els diferents tipus d'orquídies que hi ha als ports i al Maestrat. La mostra és obra de Lluís Ibáñez, que ha fet un treball de seguiment d'aquesta espècie que li ha ocupat més de 5 anys. I vaig començar a seguir-les. I seguir-les significa, per exemple, classificar-les, esperar quan florissin. Algunes d'elles, potser un any florissin, però l'altre any no. Les tenia a 2 hores de casa en cotxe, més el caminar, i potser anava, i encara no estaven florides, i tornava. O sigui que més o menys va ser tot el seguit. I la segona cosa és de que, per respectar a elles, el que feia era fer les fotos al mateix lloc. O sigui, aquestes plantes no han estat ni arrencades, ni tallades, ni res. Són molts els veïns de la comarca que s'han sorprès amb aquesta mostra, perquè desconeixien l'existència d'orquídies a la zona. Tot i que el fotògraf assegura que hi ha a tots els pobles i que prova d'això és que, a banda del nom científic, tenen també una nomenclatura popular. Quasi que totes elles, a part de tindre un nom científic, totes tenen un nom popular. Perquè pensen, i és una cosa que això molta gent no ho sap, que en anys de fam el bulb de les orquídies es menjava. L'exposició podrà visitar-se durant tota la Setmana Santa a l'alberg La Pastora a Vallibona. Per Setmana Santa, l'associació esportiva Jordi Pitarque du a terme unes jornades de formació futbolística per jugadors d'equips base. Aprendre noves tècniques, fer equip, però sobretot gaudir del futbol. A més, l'associació continua potenciant la seua vessant solidària per convertir les Terres de l'Ebre en un territori cardioprotegit. Per 7è any consecutiu, l'associació esportiva Jordi Pitarque Ceprià ha organitzat les jornades de formació futbolística a l'Ampolla, adreçades a xiquets i xiquetes de categoria Patufet, Prebenjamí, Benjamí, Aleví i Infantil. Durant 4 dies, una 30ena de joves jugadors han après diverses tècniques de futbol, però els més petits també han gaudit de diversos jocs. Nosaltres fem tots els anys unes jornades de formació, i bueno, el balanç sempre és positiu. Nosaltres fem una cosa solidària per a tots els xiquets i xiquetes del nostre poble i els que ens visiten, i per tant estem contents d'aquesta tasca que estem realitzant. No? I ells pues, venen aquí, els més petitets pues, fan jocs, no? I els altres pues, ja fan una cosa específica a nivell de futbol. No? Més enllà d'aquestes jornades, l'associació continua treballant en la Fundació Doctor Ferran amb un únic objectiu. I bueno, nosaltres aquí estem treballant perquè les Terres de l'Ebre sigui un territori cardiovascularment protegit, no? I estem en aquesta tasca, no? Les jornades han comptat amb entrenadors qualificats i amb dilatada experiència en equips de formació. Entre ells, Narcís Labòria, entrenador de l'Escola del Barça, Jordi Martín, entrenador del cadet del Preferent del Nàstic, i Laia Sedó, jugadora del futbol femení de les Terres de l'Ebre. També hi va ser Ivan Tarannilla, coordinador del Reus. I fins ací l'informatiu al dia Territori Sènia d'avui. Aquestes han estat les notícies més destacades del dijous 29 de març. Que tinguin una molt bona nit.